es comunica que ha faltat Miguel Escrivá Agut, el Blanco. El soterrament serà esta vesprada a les 6:30 des del tanatori Quixa de Gandia fins a l'església del poble. Es comunica que ha faltat Miguel Escrivá Agut, el Blanco. El soterrament serà esta vesprada a les 6:30 des del tanatori Quixa de Gandia fins a l'església del poble.